guapo este. No, ja. Els cabells tenen males Sí, excuses. mira que no m'ha passat mai res. Trompada sí que me n'han fotut allò amb la blanca. A mi em van trepitjar una vegada, però això fa tanta por que em trepitgin que em fa fotre un mal. Hòstia! Em va deixar el peu pla, quasi. Collons. Va, darrere què, coño, darrere què?